El personal de Vic Gràfic se sent decebut i cansat davant el nou ERO, que deixaria sense feina un 20% de l'actual plantilla, un total de 52 treballadors. Lamenten que les retallades de la plantilla estan sent consecutives perquè, sense anar més lluny, el 2017 120 persones es van veure afectades per un altre expedient de regulació. Cada 4 anys gairebé tenim un ERO. Llavors, la plantilla, doncs, venint d'una congelació salarial des del 2012, I no trobem una contrapartida. Els treballadors i treballadores estem cansats. Remarquen que l'escenari actual no és com el del 2017, ja que ara la reducció de la producció es deu a la situació de pandèmia que afecta gairebé totes les empreses. És normal que n'hi hagi aquesta reducció d'activitat. Per això n'hi ha un altres mecanismes que no són els de destruir els llocs de treball. Estan els ERTEs, estan les distribucions irregulars de jornades. N'hi ha moltes altres eines que, si som intel·ligents i ens fiquem al damunt de la taula amb voluntat de les dues parts, podem trobar. La representació dels treballadors negociarà altres vies per evitar la destrucció de llocs de treball, encara que admeten que amb l'actual normativa laboral és difícil que l'empresa aturi l'ERO. L'activitat d'aquesta planta a Tarragona és fonamentalment la fabricació de bolígrafs i llibretes personalitzades. La demanda d'aquests productes s'ha vist molt afectada per la crisi sanitària perquè el material promocional va lligat als congressos i actes d'empreses que ara no es poden celebrar. En aquest context, treballadors i la direcció de Vic Gràfic tenen un mes per negociar la necessitat i les condicions de l'expedient de regulació. Com ja va passar el 2017, no es descarten accions de protesta si les converses s'enroquen.